puntuals, com sempre. A les 12 menys 10 han arribat ací els prínceps d'Astúries per a presidir este 15 centenari de l'Hospital General de València. Des de la porta on es troba l'escultura del pare Jofré, el religiós fundador d'esta institució, han iniciat un recorregut acompanyats, envoltats per les mostres d'afecte dels molts curiosos que s'han acostat ací, també acompanyats pel president de la Generalitat, Alberto Fabra, l'alcaldessa de València, Rita Barberà, i una ampla comitiva d'autoritats. Un recorregut en què han pogut conèixer tots els detalls de la història i del molt que ha significat esta institució per a València al llarg d'estos 5 segles de vida. Després, a la porta de la capella, han descobert este monòlit que tinc darrere de mi i a l'interior han presidit l'acte institucional, un solemne acte en què han entregat uns guardons en reconeixement al treball i la trajectòria de 18 persones, institucions, metges i investigadors que han treballat per aquest hospital al llarg de l'últim segle i també dels últims anys. Els discursos del president de la Generalitat i del príncep d'Astúries han tancat aquest acte i també 12 mesos d'actes commemoratius d'este 5 centenari de l'Hospital General de València. Els dos han destacat la trajectòria, la tradició i el lideratge sanitari de València i han assegurat que en aquests moments de crisi més que mai esta institució ha de ser inspiració i exemple per a tots els valencians y per a tots els espanyols. Gracias al esfuerzo inversor de la Generalitat, hoy tenemos una sanidad pública y universal a la que todos los ciudadanos podemos acceder en igualdad de oportunidades y que presta una asistencia sanitaria de la más alta calidad. Es nuestro compromiso mantener este mismo nivel y seguir impulsando la sanidad como una de las grandes prioridades de nuestra acción de gobierno, como uno de los grandes ejes que sustentan y dan sentido a la sociedad que queremos. Todas las cualidades que encarna el Real Hospital y que he podido mencionar brevemente en este acto: excelencia, generosidad, compromiso social, colaboración y visión práctica. Son, en definitiva, los valores que necesitamos impulsar cada día más para poder hacer frente a los complejos desafíos de nuestro tiempo.